Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per a la previsió meteorològica. Albert, tornaran les pluges este cap de setmana? Efectivament, Cinta, què tal? Començaran unes pluges a partir ja d'esta tarda. De fet, a aquestes hores ja estan començant a haver algunes precipitacions, alguns nuvolets que estan apareixent per l'interior de la Terra Alta. Però bé, comencem amb aquestes imatges matinals. Joel Durà, en esta miqueta de boira, fruit d'aquestes pluges que ens van afectar esta passada nit, registres de 3,4 litres per metre quadrat al Parc Natural dels Ports, gairebé 3 al Perelló i Roquetes, 2,2 en el cas d'Amposta. I és que ens presentem en un cap de setmana força inestable. Estem veient l'animació del Meteosat d'este matí de divendres, de les 12 a les 14 hores, a les 2 de la tarda, i anaven creixent estos núvols per l'interior de les Terres de l'Ebre, tot a l'espera que se'ns tire estes línies frontals associades a un embossament d'aire fred que el que farà serà portar-nos inestabilitat. Veiem algunes fotos de la jornada d'avui, imatges de Maria José Abella des de Tortosa en un matí que en general ha sigut assolellat. També, com veurem a continuació, a l'Armós, en aquesta foto de Montse Escoda, i el que ens comentàvem, tota l'espera de pluges. I és que, ja com diem, aniran creixent pluges ja esta tarda de divendres, en canvi ja demà al matí potser serà més tranquil·la matinada, però aniran creixent nuclis tempestuosos per la costa i ja a partir de la tarda nit ja no passarien noves línies de precipitació. I el diumenge seria potser el dia més inestable de tots, en pluges que creixerien i que afectarien especialment la costa de les Terres de l'Ebre durant el matí i el migdia. I ja de cara al dilluns el que tindrem serà, en l'avanç de previsió, la jornada més inestable de pluges que localment podrien ser intenses. Dimarts i dimecres, festiu per l'1 de maig, serien dies on no esperarien precipitacions i on això sí també les temperatures pujarien. I és que este cap de setmana, Cinta, sembla que serà una miqueta més fred. Per tant, un cap de setmana poder alguns per a reflexionar. Molt bé. Gràcies, Albert. Bon cap de setmana. Bon cap de setmana.